em sentia perduda. Tan sola. No tenia ganes de fer res. Ho veia tot fosc. Em tallava cada dia. No volia veure ningú. No podia parar de plorar. Res tenia sentit. Pensava constantment en suïcidar-me. Em vaig intentar suïcidar. Em feia vergonya explicar el que em passava. No volia que la gent s'assabentés. Pensava que no m'entendrien. Que pensarien que sóc boja. Que em mirarien diferent. No volia que els altres es preocupessin per mi. Ni tampoc ser una càrrega per la meva família i amics. Pensava que era una fase. Que ja se'm passaria. Que jo sol me n'havia de sortir. No sabia com demanar ajuda. Però tot això era un pos. Era de depressió que parlava. Necessitava ajuda. I ara que la tinc, em sento millor. Tinc una nova oportunitat. Torno a viure la vida i a confiar. Em sento més fort i lluito contra la foscor. Si estic aconseguint superar-ho i em sento millor, va ser perquè vaig demanar ajuda. És important parlar-ho. Amb un amic. Amb una amiga. Amb la parella. Amb els pares. Amb la professora. Amb l'orientadora de l'escola. Amb la doctora. Amb l'entrenador. Amb la monitora. Amb l'infermer. Amb un familiar. Amb una veïna. Parlo amb qui vulguis. Però parla-ho!